aquesta resposta sobre les entrades dels concerts. Disculpa. Sí. És a dir, qualsevol entrada que haguéssim comprat per un esdeveniment esportiu, per un concert, ha marxat la llum un moment i aleshores, però ja estic una altra vegada aquí, cap problema. Tornem un segon, que s'està reconnectant. Espera que comprovem que ja està. Disculpeu a tots, hem tingut un petit tall. Tornem a començar perquè ens sentiu tots, els que esteu connectats ara mateix. Bon dia i benvinguts al consultori de consum en directe que fem cada dia de 12 a 1 amb el cap de formació i informació de l'Agència Catalana del Consum, en Julià Guimarà. Tornem a repetir la primera pregunta que teníem perquè sentim qui l'havia fet i fem de nou el començament. L'Enric de Barcelona ens comenta que a principis de març va comprar 6 bitllets d'avió per anar a Tenerife pels dies 7, 8 i 9 de juliol, que la seva filla es veu afectada per la selectivitat, que l'han col·locat just en aquestes dates, que ha enviat un mail a la companyia li ha respost amb un text genèric, ha hagut de comprar els bitllets per uns altres dies i al final demana que s'hi pot recuperar o parcial o totalment els diners d'aquests bitllets. Jo entenc que la companyia li hauria de retornar sempre quan justifique que amb aquestes dates té aquest tipus d'examen, donat que ha sigut una circumstància excepcional, la companyia li hauria de retornar els diners d'aquests vols que no ha pogut usar o que no podrà usar, sempre i quan aquests vols es duguin a terme. És a dir, n'hi haurà també que esperar, perquè si la pròpia companyia els cancel·la, amb més motiu li ha de retornar l'import dels diners. Perfecte, moltes gràcies. Ens comentaven l'Anna d'Alcanar que tenia entrades per un concert a Barcelona pel dia 9 de maig, s'ha posposat a final d'any i pregunta si podria recuperar els diners. En tot tipus d'esdeveniments esportius o culturals que haguéssim comprat una entrada a nosaltres i s'ha cancel·lat o s'ha posposat aquest esdeveniment, tenim dret a que ens donin l'opció del retorn dels diners o acceptar el canvi de data, perquè la data és una condició important a l'hora de comprar i com ha canviat una de les condicions tenim dret a recuperar els diners o haver acceptat el canvi de data. Perfecte, moltes gràcies. Ens demana en Pau de Barcelona també per les assegurances mèdiques. Demana que si està pagant una quota mensual per una assegurança mèdica que no està oferint tots els serveis, ja que només hi ha serveis d'urgència ara mateix, si li han de cobrar el mateix o li haurien de fer una rebaixa. Jo crec que això depèn de cada assegurança mèdica privada, n'hi haurà que veure cada cas. És complicat, tu pagues un tant al mes per tenir una assegurança privada mèdica que vol dir que pots utilitzar una sèrie de metges i n'hi hauria que veure si aquella assegurança no ha ofert aquests serveis. I aleshores jo el que li aconsello és contactar amb l'assegurança mèdica, algunes ja han ofert algun tipus de descomptes i sobretot justificar que hi ha serveis que vostè volia utilitzar i no ha pogut utilitzar, perquè a la millor sí que els ha pogut utilitzar i si no els n'ha necessitat durant aquest temps, en principi, i la companyia els oferia, l'assegurança és correcta. Hi hauria que negociar i poder justificar que hi ha serveis que no s'han prestat i que una persona necessitava en un moment donat. Perfecte. Un usuari ens pregunta pels serveis de telefonia. Abans de l'estat d'alarma havia sol·licitat un canvi de companyia perquè li oferien millors condicions i va iniciar-se l'estat d'alarma i no ha rebut resposta encara de la companyia. Ens pregunta si ja li haurien d'haver fet o no perquè es troba en un servei inferior en el que voldria. Bueno, sí, el que diu és que va voler canviar de companyia en el moment que es va decretar l'estat d'alarma, va sortir un Real Decret Llei que deia que es prohibia qualsevol tipus de portabilitat, és a dir, de canvi d'una companyia a l'altra. Per tant, igual està suspès i quan acabi l'estat d'alarma es podrà fer aquest canvi de companyia. Si és un canvi amb una altra companyia, si és un canvi de preus en la mateixa companyia, hauria de contactar amb la companyia, que sí que ho pot fer efectiu. Perfecte. Sobre subministraments bàsics tenim una altra consulta amb el subministrament de llum. Ens demanen si també, com amb el tema de portabilitat del telèfon, aquests dies és possible o no fer un canvi de companyia elèctrica o si el poden penalitzar si ho fa aquests dies.
En principi no s'ha de fer cap portabilitat. Portabilitat vol dir canvi de companyia que comporti que l'empresa hagi d'enviar algú al domicili. En el cas dels subministraments no tenim constància que s'estiguen fent aquests canvis de portabilitat de companyia. No obstant, si la persona ha fet el canvi o té indicis de que s'estan proposant canvis, que ens ho faci saber a l'Agència Catalana de Consum. D'acord. Tenim en directe una usuària, la Pilar, que ens demana que el tema dels viatges de fi de curs, que tenim moltíssimes preguntes en aquest sentit, si retornaran els dies o no dels viatges de fi de curs. A veure, primer hi ha que veure com s'ha contractat el viatge, si s'ha contractat amb una agència de viatges, que és el més normal, o amb un organitzador de viatges combinats. N'hi ha que veure, n'hi ha que parlar amb l'organitzador a veure si a aquest li han retornat alguna de les coses que es van contractar. Un viatge combinat normalment és un transport i un allotjament. Si l'allotjament li han tornat, ho ha de retornar. Si no li han retornat res, el que sí que la llei ha establert que poden fer un val a usar durant un any i no tenen obligació de tornar els diners ja. I passat aquest any, si el val no s'ha usat, han de tornar els diners. El que passa és que sempre recomanem negociar amb l'agència de viatges per part de l'escola o de l'AMPA, que ja hagi contractat el viatge, perquè potser es pot utilitzar aquest val per un temps més tard o, en el fons, s'hauran d'esperar a recuperar els diners passat aquest any. D'acord. Tenim una altra consulta en directe. Ens pregunta sobre les assegurances de cotxe o de moto, si han de tenir alguna reducció. Això ja ha arribat alguna consulta. És difícil poder provar que un no ha usat durant aquest temps el vehicle ni la moto. Per tant, primer, un hauria de poder acreditar que no ha usat i, per tant, no hi ha hagut cap risc i l'assegurança no tindria sentit. El que passa és que és complicat provar això i llavors que contacti amb la seva companyia a veure si li ofereix algun tipus de descompte o arriben a algun tipus d'acord. Però en aquest cas és complicat perquè un ha de poder provar que no treballava, una sèrie de coses i que no ha pogut utilitzar. Però es pot contactar amb la companyia i potser es pot aconseguir algun tipus de descompte. Perfecte. En tenim un altre que ens pregunta també sobre el gimnàs. Deia que no li havien cobrat la quota del mes d'abril en el seu moment, però que ara el seu gimnàs li demana pagar 15 euros. Aquesta persona pagava abans 50 euros al mes, ens contesta. Ell demana si ho hauria d'acceptar o no. En principi, la llei el que estableix és que no es poden cobrar durant aquest temps els serveis que no es presten. Legalment no li haurien de cobrar com ja li van fer el mes d'abril. El que passa és que els gimnasos o altres tipus d'empreses que presten serveis han de tenir un mínim d'ingressos si no estan per pagar i cobrir despeses. Jo imagino que aquesta demanda de pagar és com una quota solidària que després seria descomptada del rebuig que es paguin quan ja els gimnasos estiguen oberts. Tot depèn si la persona vol continuar i considera estar content amb el servei del gimnàs i la seva disponibilitat econòmica li ho permet, és una manera d'assegurar que aquest servei pugui continuar obert. I és durant el temps en què estigués tancat que tinguin un mínim de diners, però depèn de la voluntat de la persona, no està obligada a pagar-ho. Un altre usuari ens comenta que fa mesos va fer una paga i senyal per llogar una autocaravana pel mes de juliol per fer una ruta. Amb tot això no saben realment si podran sortir del país o no i la tenien pensada per fer a fora. I els comenta que en les condicions que van firmar posava que si avisaven amb 6 setmanes d'antelació sí que els retornaven els diners. Ells demanen si poden exigir que els retornin els diners, si és legal o no. Si encara estan a temps de les 6 setmanes, és independent que hi hagi estat alarma o no, un té dret, si avisa abans de les 6 setmanes, a que li retornin la paga de senyal. Però si han passat aquestes 6 setmanes, tot depèn si és a l'estranger, per les notícies que tenim, fins a
Tal com s'està fent la desescalada d'aquest confinament, depèn. De moment no hi ha cap previsió de quan es podrà sortir fora. Com a mínim aquest mes de maig segur que no i fins a final de juny no se sap. Per tant, tot depèn. Si el termini de les 6 setmanes encara no ha passat, que exerceixin, que li retorni. Si no, que parlin amb la companyia de lloguer per veure si a la millor els compensa algun tipus d'acord de posposar aquest lloguer per després de l'estiu, per l'any que ve, o que els retornen els diners. Tampoc sabem exactament quan es podrà sortir de l'Estat a altres països de la Unió Europea. D'acord. Tenim una altra consulta en relació a la regulació dels preus de les mascaretes i dels hidrogels. Ens comenten si aquesta regulació és per tots els establiments o només per les farmàcies. És a dir, si en algun altre establiment comercial venen hidrogels o venen mascaretes, si també estan subjectes a aquesta regulació dels preus. La regulació dels preus és per determinats productes, independentment on es venguin. És a dir, s'han regulat el preu amb un límit màxim de, si no recordo malament, de 0,96 euros les mascaretes quirúrgiques. És a dir, a qualsevol establiment que vengui mascaretes quirúrgiques el preu màxim és aquest. El mateix amb els gels que han d'estar autoritzats per l'Agència Espanyola del Medicament i han de portar com un registre i també han estat autoritzats en base als X cèntims als mil·lilitres. Independentment d'on es venguin, el preu és pel producte, no pel lloc on es ven. D'acord. Tenim una altra consulta de l'Anna. Ens demana pel subministrament de gas que si és normal que el telèfon que té d'atenció al client a l'empresa de gas sigui un telèfon de pagament en el cas que es troba amb una incidència i quan ha de trucar és un telèfon de pagament. No. A Catalunya, amb el Codi de Consum, totes les empreses que presten serveis bàsics, entre els quals estan les de subministrament, aigua, llum, gas, telèfon, han de tenir un telèfon gratuït per incidències i reclamacions del servei. No per informació, poden posar el telèfon que creguin, però per incidències i reclamacions dels seus clients sí que han de tenir un telèfon gratuït. Per tant, si no el tenen, aquest telèfon per incidències i reclamacions gratuït pels seus clients, aleshores pot presentar una denúncia a l'Agència Catalana del Consum a través del formulari de la nostra web consum.gencat.cat. D'acord. Tenim una altra consulta, en Pau, en relació als bonus que estan donant les companyies aèries. Si no l'has reclamat, si no l'has demanat tu aquest bonus, si és legal que te'l donin directament o no. No te l'han de donar directament. És a dir, el que és legal és, hi ha un reglament de tota la Unió Europea, tots els estats de la Unió Europea, el mateix que ho diu molt clar, que quan qui cancela el vol és la companyia, independentment de les causes, la companyia ha d'oferir sempre als seus clients entre el reemborsament i altres vols alternatius, com pot ser, en aquest cas, un val. I fins i tot, amb aquest estat d'alarma, la pròpia Comissió Europea, em sembla que és el 18 de març, va emetre un comunicat amb unes directrius dient que era aplicable el reglament i que, per tant, sempre s'ha de donar l'opció al reemborsament i a altres vies, com pot ser un val, però sempre ha de ser a criteri del client. El que no té dret el client en aquests casos és a cap tipus de compensació perquè les causes de la cancel·lació són causes extraordinàries que no depenen de la companyia, però la companyia ha de donar l'opció al reemborsament dels bitllets, la companyia aèria. D'acord. Tenim l'Alba, ens pregunta sobre la seva acadèmia de música, on fa classes particulars. Han ofert classes alternatives online, però comenta que a ella aquest sistema no li interessa i l'acadèmia li comenta que és l'alternativa que han proposat a tothom i segueixen cobrant una part de la quota mensual per oferir aquest servei que ella no vol. Demana en aquest cas si ho poden fer o no, si ella no està interessada en el servei de classes particulars online. Si ella no està interessada, perquè quan va contractar en classes presencials, aleshores té dret a no continuar i que li tornen els diners. El que passa és que és una de les opcions en determinats tipus d'ensenyaments que ha permès a moltes acadèmies poder continuar i poder tenir-les obertes fins que s'acabi l'estat d'alarma i continuar.
Depèn de si ella diu, no, mira, a mi no m'interessa i jo no vull tornar després, perquè aquest tipus d'ensenyament, a mi, jo prefereixo l'estar prop del professor. Doncs no té cap obligació d'acceptar-ho. És una via que determinats ensenyaments estan utilitzant per poder mantenir els seus clients i que alguns clients no tenen cap inconvenient en utilitzar. Tenim un altre usuari que ens demana sobre les moratòries dels crèdits no hipotecaris, en aquest cas en els bancs, que s'acosta a final de mes i ja va demanar fa més de 3 setmanes, ens comenta, una moratòria. El banc li diu que està fent els tràmits, però comenta que demà passat, que és 1 de maig, li passaran el càrrec i no li han respost. Demana si li han de respondre abans d'emetre el càrrec o no. El termini era en 15 dies, és a dir, des que un presenta tota la documentació, sabeu que aquestes moratòries per pagar la hipoteca les poden fer les persones que compleixen una sèrie de requisits de vulnerabilitat econòmica, d'ingressos, que s'hagi quedat a l'atur, que tot el nucli familiar també tinga pocs ingressos, han de complir una sèrie de requisits. Si ha presentat tota la documentació, és correcta. El banc li ha de contestar en 15 dies. Per tant, el que ha de fer és intentar contactar amb el banc de manera que li diguin si li passaran o no la quota. I jo, en aquest cas, si compleix els requisits, jo recomanaria, si li passen la quota, anar a Ofideute, a qualsevol oficina Ofideute, que també la podem trobar per internet, i presentar una reclamació per tal que intenten arribar a un acord i fer una mediació entre l'entitat financera i aquesta persona. Moltes gràcies. En tenim una altra sobre també moratòria, en aquest cas dels lloguers. Ens demana si és només per al domicili particular o si els lloguers d'una segona residència també estarien dintre d'aquestes moratòries. En principi, si no recordo malament, però si aquesta persona m'envia amb el formulari la consulta específica, li ho revisaria, era per vivendes, per la vivenda habitual, no per segones residències. Perquè, en principi, la idea de protegir a les persones és perquè no facin un desnonament, és a dir, perquè no les deixin al carrer. Per tant, una segona residència no és el cas. Jo quasi segur que és això. El que passa és que, si ella vol, jo li puc que m'enviï una consulta a l'Agència Catalana de Consum a través de la web del formulari i li contestarem exactament amb els articles per quines persones i per quin tipus de vivendes. Jo crec recordar que era només per vivendes habituals i per determinats locals comercials si compleixen alguns requisits en quant als ingressos de les persones, però no per segones residències. D'acord. Tenim una usuària en directe, la Rosa Rocías, que no sé si li ha quedat la pregunta potser a mitges, però ens comenta no es farà el reembolsament si el vol no es cancel·la? Sí, no, a veure, si el vol es posposa, tu també tens dret al reembolsament perquè tu el vas comprar per una data en concret. Si el vol finalment no es cancel·la i es du a terme, però tu pots acreditar que, per exemple, no te pots desplaçar a una altra província. Ahir vam escoltar que durant un temps potser no ens podrem desplaçar i al lloc on tu vas per l'estat d'alarma és impossible que tu puguis anar malgrat el vol no es suspengui, també t'han de retornar els diners perquè és impossible, no depèn de tu agafar o no aquell vol. No sé si m'he explicat bé, però la idea és que si jo no puc volar malgrat el vol faci perquè hi ha uns impediments de l'estat d'alarma que m'impedeixen agafar aquest vol, m'han de tornar els diners o donar-me l'opció a que el vol sigui més endavant si estic interessat. La mateixa usuària ens pregunta pel retorn dels diners de les entrades d'un concert molt conegut que hi ha a Barcelona el 17 de juny a l'Estadi Olímpic. És per repetir-li l'anterior resposta perquè està en directe. Sí, però hi ha serveis per tot tipus d'esdeveniments culturals, esportius, que un hagi reservat una entrada i se cancel·la, tens dret a l'opció del retorn dels diners o si es posposa i es fixa una data, si t'interessa, pots esperar-te amb aquesta data. El que passa és que depèn del tipus de concerts i la magnitud de gent, normalment alguns ja s'hauran cancel·lat. Si s'han cancel·lat, tens dret al retorn dels diners.
D'acord, tenim també un altre usuari en directe, Dani G, ens explica un cas semblant a un que hem comentat fa una estona, que era un viatge que tenien contractat per Setmana Santa a Londres per la seva filla amb l'escola. Era un viatge organitzat i també entenc que ens demana pel tema de si hi haurà el retorn dels diners o no, perquè hi ha altres usuaris que també ens pregunten pel tema de que les agències els hi ofereixen el retorn del 50%. A veure, l'agència, si pot justificar que no li han retornat res dels diners que va abonar o l'hotel o si era un vol a companyia aèria, llavors pot fer el retorn dels diners que li hagin retornat i de la resta sí que té legalment la possibilitat de fer un val que es pot utilitzar durant un any, però que quan s'acabi aquest any, si no l'has utilitzat, l'agència t'ha de tornar els diners, aquest altre 50%. O sigui, ho poden fer en matèria de viatges combinats sempre i quan el viatge siga combinat. Això vol dir que el viatge combinat, com la mateixa paraula diu, ha de tenir transport i allotjament, per exemple, transport, allotjament i excursions. Si contempla aquestes coses és un viatge combinat. I per als viatges combinats la norma que s'ha establert és que les empreses organitzadores de viatges combinats o les agències de viatges, si no reben els diners que ells han pagat als operadors o a qui sigui, sí que poden fer pels diners que no han rebut un val i aquest poden fer-lo per un any. Però si passat aquest any no s'ha utilitzat aquest val per part de l'usuari perquè no ha anat a cap viatge ni l'ha utilitzat, li han de tornar els diners. Ara ens fa la segona part de la consulta que no ens havia arribat, l'usuari Dani G, en relació amb el que estaves explicant, és que l'agència els hi ha posposat fins al proper curs el viatge de Setmana Santa, el que comentaves tu d'un any. Ell diu si pot optar a demanar la devolució dels diners. No, la devolució dels diners, si no hi ha acord amb l'agència de viatges, no pot optar. El que passa és que aquest 50%, sembla que era aquesta persona que li retornen, l'altre 50% la llei permet fer un val per un any i si no s'usa a l'any sí que pot demanar el retorn dels diners. En aquest cas, la llei ha permès això. Aquest usuari en concret no és la consulta del 50%, sinó que tot l'import directament han posposat el viatge fins l'any que ve per Setmana Santa. El val el poden fer d'un any i aleshores, si passat aquest any a tu no t'interessa perquè aquell viatge ja no t'interessa dins d'un any, tens dret al retorn dels diners. El que sí que és bo que poguessin esbrinar d'alguna manera aquests usuaris si amb aquest viatge, si per exemple tenien un vol, si la companyia retornarà alguns diners a l'agència o no, perquè els diners que els operadors, hotels, agències o companyies aèries els retornen a les agències de viatges, aquests sí que els han de retornar als usuaris. Si no han retornat res, la llei els permet fer un val que si no s'usa a l'any han de retornar els diners. Moltes gràcies. Tenim un altre usuari en directe, en Xavi Vallverdú. Ens comenta que tenien contractats 2 vols amb tarifa flexible per canvis. Els van intentar modificar, però per saturació d'atenció al client no els van poder atendre. Han presentat una reclamació a la companyia aèria, però no els han donat resposta. No ho explica bé, però jo imagino que el vol que volien canviar va ser cancel·lat o no. És que no... Si el vol era un vol que el volien canviar i estava dintre de l'estat d'alarma, si es va cancel·lar, aleshores tenen dret al retorn dels diners. Si era un vol que era per després de l'estat d'alarma i no l'han pogut canviar, aleshores que intentin parlar amb la companyia per canviar-lo. L'usuari ens amplia i diu que aquest tema ja s'ha comentat, demana si podem aclarir si poden presentar la reclamació a Consum o a ESA sobre el reembolsament dels bitllets anul·lats per una companyia aèria. La poden presentar a qualsevol servei públic de consum i a l'Agència Catalana de Consum, per suposat, intentarem fer una mediació amb la companyia aèria per intentar resoldre i si no, ja enviarem a l'organisme competent per sancionar amb aquesta companyia si no compleix. Recordem l'adreça consum.gencat.cat on trobareu el formulari que és el canal oficial on presentar les reclamacions perquè es pugui atendre la vostra reclamació. Sí, hi ha 2 formularis, un de consultes, que seria semblant a que es puguin fer les consultes online, el que estem fent avui, i un altre formulari ja per presentar la reclamació, que és quan ja l'empresa t'ha contestat, llavors ja tens
has d'aportar la documentació del servei contractat, la contesta de l'empresa, i amb això nosaltres iniciarem el que abans he dit, que és una mediació, intentar arribar a un acord amb l'empresa. Vale, perfectament. Ens aclareix que no van cancel·lar el vol, però que ells no podien volar i com que tenien la tarifa contractada per canvis, és el que volien fer, però no han pogut realitzar el canvi per manca d'atenció al client. Bé, en aquest cas haurien d'alguna manera poder provar les trucades que han fet, els correus que han enviat atenció al client. Si poden provar i que no els han contestat i la seva voluntat d'alguna manera poden provar que sí que van intentar i no els van contestar, en aquest cas sí que es podria presentar una reclamació. El problema és quan tot ha sigut per telèfon, llavors la companyia sempre pot dir que a ells no els ha trucat ningú i que ningú els ha avisat per fer el canvi. L'important és si tenim algun correu electrònic al formulari de la companyia, alguna resposta de la companyia o alguna cosa. No obstant, si no té res, que presenti i intentarem a veure què ens respon la companyia. Moltes gràcies. Tenim una altra en relació a transports, però en aquest cas amb transport ferroviari. Ens comenta que hi havia una oferta d'un nou servei d'AVE de Madrid a Barcelona que es va vendre durant un temps els bitllets de 5 euros i va poder adquirir-los, que començaven el 6 d'abril. S'han cancel·lat tots els bitllets comercials fins a la finalització de l'estat d'alarma i pregunta si aquesta oferta, que li va costar molt aconseguir perquè hi havia molta saturació a la pàgina, si queda absolutament cancel·lada i llavors si es torna a fer haurà de tornar... Bueno, aquesta oferta era per comprar uns bitllets i si aquests bitllets han estat cancel·lats perquè eren durant aquest període de l'estat d'alarma, el que li han de fer és retornar els diners. Si després l'empresa ferroviària decideix fer un altre cop l'oferta ja dependrà d'ells, però el que sí que compleix l'empresa és retornar els diners que es van pagar. En aquest cas es va aconseguir una oferta, però no s'ha pogut utilitzar per l'estat d'alarma, però sí que té dret com a persona usuària que li retornen els diners. Tenim un altre usuari que ens comenta que té una segona residència fora de Catalunya on hi té contractat telèfon i internet, però que li interessaria poder-lo donar de baixa i la companyia no l'atén. Pregunta si és possible, encara que siguem en estat d'alarma, poder donar de baixa un servei d'una segona residència que tardarà molt a poder anar-hi. Per suposat, és a dir, la normativa en matèria de telecomunicacions diu que de la mateixa manera que es pot donar d'alta, també s'ha de poder donar de baixa. Les companyies de telefonia, per telèfon, amb una sèrie de requisits i comprovacions, pots donar d'alta. Per tant, naturalment que pot donar de baixa, que ho intenti i que si no, truqui a la companyia, que digui que vol fer una reclamació, li han de donar un número o enviar algun correu electrònic al servei d'atenció al client de la companyia per tenir constància i aleshores, si no li responen, que ens presenti a l'Agència Catalana del Consum una reclamació i la majoria de companyies de telecomunicacions estan adherides a l'arbitratge consum, per tant es podrà fer com un petit judici i s'establirà quina de les dues parts té la raó, però la persona, clar, que pot donar de baixa un servei i més per telèfon amb aquest tipus de companyia que el servei que ofereixen és el telefònic. Tenim l'Elisabet, ens pregunta sobre els serveis d'una funerària que considera que el preu que li han cobrat per l'enterrament d'un familiar és molt elevat en comparació al que no han pogut realitzar ni vetlla ni cap mena de cerimònia. Pregunta si pot reclamar o si ja han passat més dies des de l'enterrament, si té dret a poder-ho reclamar. Sí, no, el temps que un té per reclamar, en teoria, independentment que ho pugui fer ara i si l'empresa li contesta ja està, sempre són 14 dies a partir que s'acabi l'estat d'alarma, vull dir que té temps suficient. El que passa és que recomanem que ho faci ara, que aporti la factura, que imagino que estarà desglosada i que si hi ha serveis que li han cobrat que no es van prestar, li han de retornar els diners i també el preu màxim que podien cobrar és el preu que cobraven abans del 13 de març, que demani el llistat de preus de la funerària d'abans del 13 de març i si veu que li han cobrat més, aleshores
que reclami les dues coses. Els diners de més que li han cobrat després del 14 de març, o sigui, han de ser els preus que n'hi havia abans del 13 de març. I després els serveis que no li van prestar. La majoria de funeràries estan adherides al sistema arbitral de consum, com deien abans amb les empreses de telecomunicacions. Per tant, primer que reclame a la funerària, i la funerària, depèn de la resposta, si no està satisfet o no li respon, té la companyia 60 dies per intentar arribar a acords. Si no hi ha retorn de diners i consideren que no té la raó aquesta persona, i ella considera que sí, que ens presenti amb la resposta de la companyia una reclamació a l'Agència Catalana de Consum i intentarem donar una solució al cas. Tenim una altra usuària que ens pregunta per un màster que es va apuntar just abans que comencés l'estat d'alarma, que per tota la situació s'ha quedat a l'atur, i li agradaria saber si encara pot desistir de la inscripció en aquest màster que començaria el mes de setembre. Jo el que faria en aquest cas, clar, si se suposa que comença al setembre, és un servei que es prestarà i que en teoria un perdria els diners a no ser que en el contracte que va signar hi havia alguna possibilitat un temps abans de poder-lo cancel·lar. El que passa és que com les condicions i la situació excepcional actual fa que les condicions econòmiques de molta gent canviaran, jo entenc que el que ha de fer és contactar amb el servei d'atenció a l'alumne o atenció al client d'aquesta empresa que organitza el màster i intentar arribar a algun tipus d'acord, perquè si les condicions econòmiques han canviat i la situació és tan excepcional, entenc que també es poden donar acords excepcionals amb les persones. Gràcies. En tenim un altre que és bastant recurrent aquests dies, que és sobre l'augment dels preus dels productes dels supermercats. Ens comenta que si això és normal, si es pot presentar alguna reclamació com a consumidors, perquè estan veient en el supermercat habitual on van cada setmana que hi ha hagut un augment dels preus. Els preus, en general, excepte els subministraments, aigua, llum, i ara, per exemple, un tipus de mascaretes, un tipus de gels i alguns altres coses molt bàsiques sí que estan regulats. En aliments, tots els preus són lliures. És la llei de l'oferta i la demanda, igual que en temps de Nadal determinats productes pugen, ara els productes més demandats han pujat. El que és important és que la informació del preu sigui correcta. És a dir, que a un no li cobren a la caixa el preu que vulguin, sinó que el preu ha d'estar informat en tots els productes, en l'etiqueta o davant la prestageria, de manera que un, a l'hora d'anar a comprar, sàpiga el preu que hi ha, però el preu és lliure, és l'oferta i demanda i no està regulat fins avui cap preu d'aliments. Tenim en directe l'Agnès, que ens comenta que té un pack, aquests que es venen com packs d'experiències, que li caducava el dia 17 d'abril. Al web de l'empresa posa que es pot allargar 3 mesos durant aquest estat, però s'ha posat en contacte amb ells i li han dit que no pot. Demana si pot reclamar d'alguna manera. Bueno, en principi tots els terminis estan suspesos des del 13 de març, el dia que es va declarar l'estat d'alarma. És a dir, si ella el tenia fins al 17 d'abril, s'ha d'ampliar quan s'acabi l'estat d'alarma els terminis perquè pugui usar això. Per tant, jo entenc que els terminis, com dic, estan suspesos i es tornaran a reprendre quan s'acabi l'estat d'alarma i podrà utilitzar aquest pack. Si després aquest pack, com el vol utilitzar pel tipus de serveis que vol fer, no existeixen ni estan autoritzats encara per obrir, no sé, penso en determinats tipus d'establiment o l'establiment que li ofereix el pack no el pot utilitzar, aleshores sí que té dret al retorn dels diners, però el termini queda suspès mentre estigui a l'estat d'alarma. Perfecte. Julià, ens queden 10 minuts. Si vols aprofitar per donar alguns consells generals, explicar com poden contactar, com poden fer les reclamacions. Sempre quan acabem és important recordar que tenim drets i que també tenim obligacions. En aquest cas, donat la situació de l'estat d'alarma i depèn de la nostra disponibilitat econòmica, el que sempre hem d'intentar és arribar a un acord amb l'empresa, perquè moltes d'aquestes empreses han tancat i després han de reobrir amb una sèrie de condicions, com vam veure ahir, diferents a les que
tenien abans el negoci. Per tant, si ens ho permet la nostra disponibilitat econòmica, hem d'intentar, la nostra recomanació de l'Agència Catalana de Consum és intentar arribar a acords de manera que el que ens cobren ara, que no ens presten el servei, després ens ho compensen d'alguna manera. Però que si un servei no el presten, sempre tenim el dret al retorn dels diners. Per tant, per qualsevol consulta podeu fer-ho a través del 012 de la Generalitat, a través de la web de l'Agència Catalana del Consum amb un formulari de consulta, també ens podeu presentar la reclamació si heu reclamat a l'empresa, i també recordeu que per informar-vos i estar al dia de tot tipus de consultes, estem presents a Instagram, al YouTube, el canal que avui parlem, també a Twitter, a Facebook. Per tant, podeu ahir estar al dia de tota la informació que va canviant. Ja veieu ahir amb una sèrie de condicions d'establiments que es aniran reobrint, va canviant cada dia i crec que és bo estar informat a través de les xarxes i també del canal telefònic. Perfecte. Moltes gràcies. Us convidem demà també a seguir-nos de 12 a 1. Si teniu alguna consulta que també ens podeu fer arribar pels canals oficials de les xarxes socials i la recollirem i també li preguntarem en directe a en Julià. I si no també... Intentarem respondre-la demà també. Al xat en directe. Doncs moltes gràcies a tothom i fins demà. Moltes gràcies. Bon dia.